Anem tancant les portes a la por és el nou disc de Brahms i ja té el seu directe en marxa. Brahms ha fet circular de nou el repertori dels seus 11 discos anteriors, oferint una selecció diferent. El grup ha rentat la cara a cançons antigues, ha incorporat les noves i ha mantingut els grans clàssics. Evidentment, sempre hi ha certes cançons que no poden caure mai en el repertori, que potser són mítiques, si tu vols, o les més conegudes, que les has de fer sí o sí, perquè si no la gent tallarà el coll, saps, si no la fas. Amb cançons mítiques incloses, el protagonisme del concert el tenia el nou treball, del que van sonar 9 cançons durant el directe. T'han sentit molt contemporani, no? Perquè hem anat com superant etapes com a país, no? I ara estem en una etapa on gairebé no haguéssim pogut imaginar mai tan bé, i l'únic escull que ens queda, diguem-ne, és la por que ens puguin induir des de l'estat espanyol, que és de fet el que estan fent ara, no? Llavors anem tancant les portes a la por, és clarament un missatge de que no ens hem de deixar endur, no?, per aquesta por, i que l'únic que hem de fer és creure en nosaltres mateixos i tirar endavant. Anem tancant les portes a la por manté la línia de Brahms, de ser crònica d'un context amb esperit crític.